Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Els col·lectius a integrar són més nombrosos, són de distintes característiques i el que és pitjor, el col·lectiu que té veritablement la força per dur endavant la integració per majoritari, amb més recursos econòmics i en general amb més formació i per aquesta raó, amb major capacitat d'enteniment de la necessitat de confluir en un camí comú, aquest col·lectiu, el de la gent autòctona, s'ha polaritzat, jo diria que en extrem, i no vol saber-se en res de polítiques d'integració i veu la diversitat no com una oportunitat, sinó més bé com una palanca que els priva dels seus esforços, és a dir, recursos econòmics, per donar-los altres. Conseqüència, busquen altres eixides per la formació de les noves generacions. I també cal dir-ho, tenim el col·lectiu del professorat, tant de primària com de secundària, cansat d'una situació que ja dura massa temps, que veu com el seu esforç en formació no té ressò en l'administració educativa ni en les famílies i es veu sobrepassat, cansat i avorrit per ensopegar-se amb el mur del discurs polític de bonhomia, d'agraïment i de paciència que no té cap fruit. Hola, molt bona vesprada. El que acabem d'escoltar és la introducció, part del pròleg d'este llibre que tinc quasi a les meves mans, un llibre que esdevé un estudi, no? Una investigació, una anàlisi de la realitat. Va ser realitzat el 2004, però fins a dia d'avui no ha vist la llum. El tenim ja publicat, Diversitat i integració. Gandia, 2004, una oportunitat perduda. No és un títol buscat de qualsevol manera, sinó que té una raó de ser. És un treball que és el resultat del treball d'investigació, d'estudi de camp de Salvador Ferrer Alemany, que ens acompanya. Estàs amb nosaltres, Salvador, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, volem parlar d'aquesta qüestió, que és molt, molt interessant perquè ens situa en l'àmbit educatiu d'aquesta diversitat, d'aquesta multiculturalitat i interculturalitat en l'àmbit educatiu. És un treball fet, tu eres sociòleg, educador i també conseller del SEIC Alfons el Vell. Per això ens acompanya com a diversos vessants. Ell és director del SEIC Alfons el Vell, Emili Monat. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Però també conseller, pressuposat i docent, que és important, veritat. Company docent. Company d'aventures en l'àmbit docent. Bueno, deia, la primera pregunta, és un estudi de la diversitat, no?, cultural que hi ha en l'àmbit educatiu. El va realitzar en 2004 i veu ara la llum. Sí. Estem parlant de 18 anys després. Les raons? Sí, és curiós, és una molt bona pregunta, perquè per cert també en un article d'opinió que publiquem al Levante la setmana passada, jo ho faig palès que no és una errata, és el 2004, sí. No? Perquè moltes vegades pot semblar. Sí. Hi ha moltes raons, sí que és veritat que en aquest moment, per qüestions també personals i professionals, que en el món acadèmic estava jo també en el camp de la investigació, no sabia si romandre més ja més seriosament dins de la universitat o obrir-me pas en el mercat laboral, perquè són necessitats també moltes vegades imperioses de cadascú. I sí que és veritat que ahir ens van plantejar que tal vegada estava interessat Bancaixa, la Fundació Bancaixa, en publicar-lo.
Fins i tot jo volia també publicar-lo a Gandia, en certa manera, no sé, un poc més en l'àmbit local, però al final la qüestió és que no va eixir a la llum. Ah. I no és tampoc, jo en el pas del temps, en un primer moment sí que penses que era interessant que s'haguera publicat, però per el pas del temps no és tampoc tan important, i m'explique. En aquest moment era tot tan nou, era tan... no érem conscients del que estava passant. Sí. I aleshores era una investigació molt interessant que complementava altres que s'havien fet, sí que és veritat, més a nivell comarcal, però a la ciutat de Gandia i en concret al sistema educatiu i sobretot a secundària era un punt d'inflexió encara massa, massa tendre. Ah. I aleshores passa el temps i sí que en uns anys sí que jo pense que hauria estat més interessant la seva publicació, però jo ja no estic en una altra, sí, en una altra faceta, diguem-ne, i passen els anys. Passen els anys i tots sabem que moltes vegades tot canvia, això també ho diguem molt en sociologia, que tot canvia per a que tot continuï igual. Mm. I al cap de 18 anys, sí que és veritat que al cap de 18 anys, jo diria més que al cap de 18 anys, al cap de 16, perquè m'agradaria també posar l'accent en el punt d'inflexió que té a veure amb el decret d'inclusió, el famós 2018, no? El 104, si no m'equivoque, 104/2018, que és el decret d'inclusió de Generalitat, que sí que és veritat que va a favor de la corrent també europea, espanyola, evidentment, és una realitat que se vol treballar seriosament, que és la inclusió. Sí. En tots els àmbits. Ah. En tots els àmbits de la diversitat. Però clar, treballar aquesta qüestió de la inclusió en l'àmbit escolar, estem parlant, és una qüestió, Emili, que quan més aviat es clave mà, sí, més resultats d'èxit podem tindre. De fet, una de les coses curioses de llegir ara un treball que Salva fa amb entrevistes a professors l'any 2004 és que algunes coses de les que llegis dius, ostres tu, això és com si ho hagueren dit avui mateix. Sí. I això fa el llibre útil, però d'altra banda és mal senyal, perquè dius, oh, què hem fet tot aquest temps? Sí. Per què sentim coses tan paregudes a les que es diuen l'any 2003, 2004, quan estava produint-se aquest canvi, pues, en els xiquets que vivien a Gandia, en els xiquets que anaven a les escoles de Gandia? En alguns aspectes, l'interès que té el llibre és que permet veure les coses amb una certa perspectiva i comparar amb el present. L'altre dia, en la presentació de debat que van fer a la biblioteca, ho vam intentar un poc. Els que estàvem acompanyant a Salva allà, llançàvem preguntes sobre quines coses estaven igual, quines coses havien canviat i quines coses iguals o diferents havien d'intentar fer per abordar la problemàtica de la diversitat i de la integració en les aules. Ara, gràcies a aquest treball, qualsevol persona que no té per què ser Salva, que ell ja ha fet la seva feina, qualsevol persona que volguera preguntar-se les mateixes coses en les aules de Gandia d'enguany, de just després de la pandèmia o del decret d'inclusió, pot fer la foto ara i comparar-la amb la foto que Salva va fer fa 18 anys. És a dir, l'estudi comença a tindre l'interès de la perspectiva, sí, encara que també et serveix per a veure que en algunes coses igual no hem avançat el que tocava avançar i que algunes preguntes continuen vigents per a plantejar-se. Sí, sí. Clar, crida l'atenció, no?, que quan parlem de diversitat, allò que diuen que la diversitat enriqueix una societat, en principi, aquesta és la idea de partida, però parlem de problemàtica, és una qüestió que ha de preocupar, no?, alçar l'alarma. Sí, ahí està el perquè. És que moltes vegades, també, encara que sigui de 2004, com bé ha dit Emili, que té molta extrapolació al moment actual, sí que és veritat que si fem un poc de sociologia ens hem de basar en dades, i aquestes dades després hem de trobar-li, o sigui, hem de buscar-li un perquè d'aquestes dades, i aquestes dades és que no sols continuen igual, és que possiblement han empitjorat, però
jo també volia, o sigui, no voldria posar el focus en aquestes dades tan, tan dolentes, diguem-ne, sí, sinó en el fet de que, això tu també que has dit d'enriquiment, que ningú pot negar-ho, tota diversitat, tota varietat, tota pluralitat és rica de per si, si es convertís en un problema, és allà on hem de despertar un poc. Però jo també voldria recontextualitzar-ho, i això també ho vam dir l'altre dia, que del fet d'aquest punt de partida que tots pensàvem un poc ingenuament, que tot això era, enriquia molt a la societat, que torna a dir que és així, però avui en dia n'hi hauria que replantejar-ho d'una altra manera. O sigui, si no hem sabut trobar esa riquesa, positivitat en esa riquesa, és perquè, no ho sé, això ens ho haurem de contestar entre totes i tots, per què? I aleshores és com dir, contextualitzem-ho ara en una qüestió de drets i en una qüestió d'una generació, d'un canvi de generació, que tots hem de tractar-nos com a iguals. Ah, però allà ha fallat el model d'integració o les persones, bàsicament? Han fallat unes quantes coses, però pel que dieu de plantejar la diversitat com un problema, hi ha una diferència entre el que diem de boqueta i el que probablement sentim, sincerament, i aspiraríem, i les conseqüències del que fem. Jo crec que la gent, avui dia, és, en general, moderna, tolerant, aprecia la diversitat, li agrada veure món, i fa un parell d'anys que la cosa s'ha complicat, però a qui més qui menys, sí, li agrada visitar altres països, altres continents, sí, però igual no coneix a les persones que viuen a 50 o 200 metres de sa casa i que han nascut en altres països o en altres continents. O els fills d'aixes persones van a una escola i els teus fills van a una altra diferent i no es creuen. És a dir, ningú dirà que és contrari, que ningú diu que és racista, ni que és homòfob, ni que... No, això no ho diu ningú, però a voltes la forma en la que ens comportem va té efectes en sentit contrari a aixes coses que fins i tot prediquem. I en Gandia ens ha passat això. Ningú a qui li preguntes et dirà que és racista ni que té res en contra de les persones que han vingut de fora. Però a les 9 del matí, a les 9 menys algo, si t'apares a mirar alguns carrers de Gandia, veus com xiquets i xiquetes vestits de maneres diferents van creuant-se, perquè depenent de qui sigui son pare i sa mare, van cap allà a una escola o en direcció contrària a l'altra i dius, ui, així falla alguna cosa, de boqueta, tot ens pareix bé, però actuem com si ens pareguera malament, com si fora un problema i no una riquesa, la diversitat. Sí, per això, com es diu en castellà, pues us hechos los conoceréis, sí, que de paraula és molt fàcil quedar bé. Jo no sé si, perquè per exemple, n'hi ha una sèrie de gràfics, així tens evolució de la població estrangera a la ciutat de Gandia, fins al 2004, evidentment, en l'any 1998 no arriba a 1.500 la població, després ja en el 2002 sobrepassa, podríem dir, 7.000, després ja si arribem al 2004, en juliol del 2004, són 12.000, aquest és el nombre de la... de la població estrangera de la ciutat. És a dir, que des de 1998, des de més o menys 1.000, per fer-ho redó, de 1998, de 1.000 es passa al 2004 a 12.000. És a dir, que la realitat del que dius tu, la teníem ahir. Ha fallat el model d'integració o que no estàvem acostumats a aquesta realitat i bé, no teníem un model d'integració, un protocol, podríem dir, com es, sí, diu en l'àmbit escolar, sí, detallat. Sí, no teníem res. Fins i tot avui en dia tenim el decret d'inclusió, sí, que és una, la veritat és una norma molt interessant i molt, molt atractiva per a seguir, però no teníem res, és veritat. Però és que no sabíem si això també havia vingut per a durar, si havia vingut per a quedar-se o si era algo momentani. Ho diuen molt els professors als que entrevistava Salva, diu, confessen estar improvisant, sí, que com si les matemàtiques, sí, que havien d'explicar o el valencià se'l sabien, però la situació que veien a l'aula, sí,
no la podien conèixer perquè era un fenomen nou, així. No, no havia vingut mai tanta gent. Improvisaven. Com sí. Ho diuen molt, i aquells anys, jo no era professor encara aquells anys, jo ja entré a, jo sempre, això és com la prehistòria de quan jo entré a la secundària, sí. Jo ja entré a una secundària diversa, és a dir, jo arribo després que ells i trobo ja la diversitat dins les aules, però els primers anys que passava, això Salva ho recull molt bé, els estan com mig en xoc de no saber de com ho fem això, que ningú ens ho ha explicat, ho diuen moltes professors. Sí. I evidentment jo suposo que el, també ese dia rere dia de lo que és l'actitud dels xiquets xiquetes, de l'alumnat, estaria completament influenciada per allò que diuen, allò que sentien en sa casa o en els nuclis més reduïts. Això també afecta sí. un poc a la dinàmica del dia a dia en aquesta multiculturalitat, sí. que són molts factors. Sí, són molts factors, ahí està. Mira, tu ho has dit ara perfecte. És un tema i és una realitat que l'hem de tractar des de la multidisciplinarietat. Sí. No podem, o sigui, són problemàtiques socials, perquè podem dir-ho com a problemàtica, si sempre comporta algo a treballar, sempre per a millorar, i això s'ha de veure des de múltiples perspectives, acadèmiques, polítiques, o sigui, que la complexitat està ahí. I això és un fet irrevocable. Confieu que ja a la llum este treball, esta publicació, amb l'estreta col·laboració del CEIC Alfons Elvell, diversitat i integració, una oportunitat perduda, perquè remontem a la Gandia del 2004, creieu que es prendran cartes en l'assumpte, servirà per avançar, per a treballar, perquè estem parlant de multiculturalitat, però després està aquest concepte de la interculturalitat, que vol dir que ja anem avançant, perquè la multiculturalitat la tenim ahí, però sí. té que haver una interconnexió per a dir que la cosa va bé. Creieu sí. que això servirà per a gestionar un poc? S'ha de ser optimista, o almenys que reflexionen. I aprofitarà per a pegar un espentonet. Sí. A banda que hi ha coses que sí que han canviat. En aquells anys, jo no ho vaig veure, però venien durant un curs moltíssimes personetes, ara d'un país i d'un altre, els arraconàvem com podíem, en barracots moltes voltes, i els mestres i professors improvisaven. Ara no. Molts dels alumnes, que si els mires els cognoms, dius, mira, este és búlgar, este és del Marroc, i dius, este és de la Xina, i si els preguntes on van néixer, no, d'on són és de Gandia, o han nascut en sí. València, o en Sevilla, però són persones, han passat 18 anys, molts d'ells han nascut ja sí. Han anat a l'escola, s'ha ensenyat a parlar i a jugar en el pati de l'escola amb gent ja d'altres països i gent que els seus pares són d'ací de tota la vida, com si diguérem. Sí. Per tant, juguem amb un cert avantatge. No és el drama que probablement fora fa 15, 16, 18 anys, que havien d'aprendre tots l'idioma al mateix temps. Estàvem en el nivell zero. Zero, o sigui, de xoc. Ara no, sempre en ve algun, però és més fàcil pujar al carro quan és només sí. una persona la que s'ha d'ensenyar l'idioma de tots i tal. En això tenim un avantatge, però n'hi ha coses que ens queden per fer. Són xiquets que han nascut així, però com comentàvem l'altre dia en el debat, sembla com si encara n'hi hagueren dins d'una ciutat dues distintes, depenent de sí. l'escola que vagis. I en totes les escoles ensenyem les assignatures, però eduquem, intentem fer dels nostres alumnes ciutadans del dia de demà. Els donem dret i els fem ciutadans, però no podem fer-los ciutadans de dues ciutats distintes. Yeah. En el fons, el professor pot donar el sermonet, però ells aprenen a ser algú amb les persones que tenen al costat. I en aquest sentit, quan més barrejats estiguin aquestes criaturetes de 3 o de 12 anys que no tenen els prejudicis que tenim les persones ja més majors, sí. millor. I jo crec que encara es pot fer
millor que en les condicions com s'havia d'intentar l'any 2004. Sí. Mm. Sí. Pues són positius. Sí. Tota esta feina feta és un gran de sorra que es posa en aquest camí que hem de continuar avançant. Referència un poc a aquest canvi generacional, que són ja xiquets que tenen, el diuen el nom, el cognom, sí. Dius tu no eres d'ací. Però, per exemple, ho hem comprovat moltes vegades a través del Consell de la Infància de Gandia, que els hem entrevistat moltes vegades a consellers i consellers que el diuen el nom, n'hi han de nacionalitat, jo diria que és una torre de Babel perfectament, aquest Consell de la Infància, i parlen el valencià perfectament. Perfectament. És a dir, sí. Que ahí no hi ha cap problema. Però bueno, no hi ha que baixar la guàrdia per aquest dia rere dia, aquestes relacions interpersonals que es creen i anar avançant. Perquè com diem, està la multiculturalitat, es persegueix la interculturalitat, aquesta interconnexió entre totes i tots i la diversitat és riquesa en una qualsevol societat. Sí, sense cap dubte. No? Sí. Perfecte. Pues molt bé, Salvador, Emili, moltíssimes gràcies. S'ha acabat el temps. Gràcies per portar-nos sempre qüestions tan interessants. I sobretot qüestions de les que hem d'aprendre o almenys reflexionar. I a partir d'ahí que vagi canviant el món, que el món es canvia a través de reflexions i d'actituds. Moltíssimes gràcies, un plaer. A vosaltres. Fins una pròxima, que segurament a través del Segle Alfons Servei es tornarà a arribar alguna altra publicació interessant. Quan faci falta. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Posem nosaltres el punt i final. Ja hem vist, volíem dedicar el programa d'avui a parlar d'aquest treball que es va acabar de realitzar en el 2004, veu ara la llum, però hem de continuar tenint en compte aquesta realitat que continua sent ahir, el dia rere dia, diversitat, integració, per a no tornar a perdre una nova oportunitat i depèn de tots nosaltres. Gràcies per estar ahí, ens acomiadem des de l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia, i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.